silenciosa, tranquil·la i sincera, impressiona en cada detall. Cada obra és una història inacabada amb multitud de matisos. El moviment de les seves pinzellades evoca un caos ordenat i una força controlada que li dona al conjunt delicadesa i harmonia. Preciós. Jo ara li dono la paraula a l'Adrija, si ens vol explicar una mica... Bueno, sí. Bueno, primer, dius que gràcies als pocs que heu vingut, i gràcies a l'Ajuntament de Montcada, a la Barra per la feina, i allò que és fantàstic per exposar per qualsevol pintor, no? I res, presento una mica un conjunt d'obres que és molt representativa meva, tant les obres de Barcelona com els cafès de París o els paisatges alemans o els personatges molt característics que pinto, que, per exemple, aquests estan en molts dels meus lienços. Ai, i també vull donar-li les gràcies a la Tèria, que coneix molt la meva obra i és la que m'ha portat a Montcada. Bueno, i és una filla amb obres més fosques, però en general és bastant colorista. I bueno, li he titulat el conjunt Retrotopia perquè la retrotopia, per definició, és una al·lusió a un món imaginari, no? I és un món imaginari que tinc en el meu cap i que em dona una certa estabilitat i llibertat. I per això he titulat pensant en un títol per aquesta exposició. I res, no tinc de dir res més. Moltes gràcies per tot i espero que agradi. Gràcies a tots. Sí, sempre desitgem a l'artista que tingui molt èxit en la seva trajectòria professional i personal. Així és que enhorabona, gràcies i donem l'exposició per inaugurada.